100.000 valencians han acompanyat la senyera durant la processó cívica que ha recorregut el centre de València este 9 d'octubre. A la catedral s'ha oferit el Te Deum i al parterre s'ha homenatjat el rei Jaume I. La jornada començava en el discurs del president Fabra, que ha defensat un millor finançament i el respecte a les senyes d'identitat valencianes, just en l'acte d'entrega de les altes distincions de la Generalitat Valenciana. De vesprada, una multitudinària manifestació ha reivindicat al centre de València un país valencià digne. Més de 1.000 persones han format una muralla humana a Vinaròs per a reclamar el tancament de la planta de gas que està darrere dels moviments sísmics que pateixen des de fa mesos. La plataforma està parada des de fa 2 setmanes en espera dels informes tècnics definitius. Este dimecres no s'ha produït cap tremolor. És el cos sense vida de l'última víctima de la violència masclista. Tenia 48 anys i un fill de 12 que ho ha presenciat tot. La seva parella l'ha cosida a punyalades en un ganivet de cuina després d'una forta discussió. Feia 14 anys que estaven junts. Paiporta ha decretat 3 dies de dol. Amb els pits a l'aire i crits de defensa de l'avortament, 3 activistes de FEMEM han entrat al Congrés dels Diputats i han interromput el discurs del ministre de Justícia. El Partit Popular critica l'acció, l'Esquerra Plural l'aplaudís i els socialistes la justifiquen. Les activistes han sigut retingudes però ja estan en llibertat. Más joven, más dinámica, fresca, divertida, que vos agradarà a tots. I amb este objectiu naix nou. A la nova televisió valenciana estrenem imatge i també continguts. Uns informatius pròxims, plurals i transparents i nous espais infantils, culturals i musicals. També torna, amb l'èxit pràcticament assegurat, l'Alqueria Blanca. No ha d'inclinar-se davant de res ni de ningú. I això obliga cada any a centrar totes les mirades en este moment solemne. La Reial Senyera ha pujat vertical pel balcó de l'Ajuntament de València. La processó cívica, el recorregut que la passeja cada 9 d'octubre pel cor de la ciutat, ha finalitzat i la Senyera ha tornat a l'Arxiu Històric Municipal. Benvinguts a este 9-24. La pujada pel balcó de la Reial Senyera ha sigut el punt final a un matí de commemoracions del 9 d'octubre pels carrers de la ciutat de València. A les 12 en punt, al migdia, començava l'acte, esperat per milers de persones en la plaça de l'Ajuntament. La Senyera tocava terra i arrencava un any més la processó cívica. «21 salves d'honor, les campanes del Micalet de fons i l'himne nacional que interpreta la banda municipal. La resta és silenci. Silenci contingut entre un públic que ompli la plaça per a veure el que ja saben de sobre què va passar. Els quasi 20 quilos de la Reial Senyera baixen drets i acaben a les mans del portaestendard d'enguany. Jo recordo quan venia acompanyat amb meus pares de benvenut i sempre preguntaves «I qui és qui du, no? La Reial Senyera?» Bueno, doncs en este cas jo tinc que com dia i se somni complit. I arranca el recorregut. Molt orgull, és molta alegria. A mi m'alegra molt veure-la, la veritat. És un dia molt important i molt valencià i molt de nosaltres, no? I així s'arriba a la primera parada, la porta dels ferros de la catedral oberta per a rebre la Reial Senyera. Dins, un cant de lloança en senyal d'agraïment, el Te Deum en valencià des de 1994. I després homenatge al rei en Jaume a la plaça d'Alfons el Magnànim. Un 9 d'octubre, com el d'avui, fa 775 anys, ell era qui entrava a la ciutat. 7 segles després, i un any més, la Senyera torna a casa. I la pólvora, la música de les grans ocasions, posa el punt final un any més al 9 d'octubre. També ha sigut dia de reconeixements en l'entrega de les distincions que atorga la Generalitat Valenciana en motiu del 9 d'octubre. 15 institucions i personalitats de camps diversos han sigut premiats pel seu treball, com l'exemple de l'esperit de superació del